El Pica en Claret és un dels clubs amb més tradició de la Comunitat Valenciana, amb 27 equips de xics i xiques que sumen un total de 340 jugadors, des de prebenjamins fins a sèniors, en totes les categories, tant masculines com femenines. Un aspecte que fa que el Pica en Claret es diferencie de la resta de clubs és la quantitat de xiquets prebenjamins que tenen, una categoría on no hay competición oficial, la mayoría de gente empieza a jugar en tercero y ahí pues sí que montamos partidos con otros clubs, pero hay pocos clubs de Valencia Ciudad que tengan equipos de esa categoría. I és evident que a la fi els xiquets tinguen esta idea del bàsquet. Yo, como sabía que era guay, me puse A més, és un club que l'any que ve fa 25 anys que està en funcionament. Però com es va fundar? Los padres, cuando se dieron cuenta de que cuando sus hijos dejaban de estudiar aquí, tenían que buscarse otros clubs para poder practicar su deporte preferido, pensaron en la posibilidad de fundar un club y así lo hicieron. Un grupo entusiasta de padres se lanzaron a la aventura esta y aquí nos tienes. El club amb el temps s'ha convertit en una referència per als jovens amants del bàsquet i en què tots els equips femenins es troben en la Lliga Autonòmica i el seu equip sènior femení en la Lliga Nacional. Això fa que siga el segon equip de la Comunitat Valenciana. El joc on s'entrenen i juguen els partits varia segons la categoria. D'una banda tenim el Col·legi El Claret, però també disposen de dues instal·lacions més, l'aulari de la Universitat de València i el pavelló municipal de Benicalap. En definitiva, el Pica en Claret, un club entusiasta, obert a tots i amb moltes ganes de continuar triomfant.